El treball de la Pilar Pineda sobre l'emprenedoria com a estratègia per millorar el talent i reconèixer el talent a les administracions públiques és fruit de la convocatòria dels treballs de recerca, de les subvencions de recerca que fem aquí a l'escola. I aprofito la benentesa per dir-vos doncs, que estem ja a punt de publicar la nova convocatòria d'aquests treballs ben aviat. Per tant, doncs, si com heu vingut gent aquí molt emprenedora i que igual amb això que parlàvem fins ara de la quàdruple hèlix hi ha grups de recerca i a més potenciem que en aquests grups de recerca que subvencionem des de l'escola hi hagi personal de l'administració implicada, perquè entenem que des d'aquesta col·laboració és on millor aquesta recerca pugui tenir un impacte en el que fem a l'administració, doncs us engresco a, doncs, si teniu, esteu treballant en universitats o teniu algun tipus de política pública que vulgueu que s'avaluï, que se'n faci recerca, doncs us engresquem a que hi participeu. A banda d'això, parlant del que deia l'Albert Castellanos, aprofito i ens farem una mica d'autopropaganda aquí a l'escola, quan parlava de la direcció pública professional, perquè doncs, estem també a punt de publicar un treball que hem fet durant aquest últim any sobre el marc professional de la funció directiva a les administracions públiques. Partint del projecte de llei que va aprovar el govern en la 11a legislatura sobre la direcció pública professional, hem constituït un grup de treball on hem estat treballant totes les funcions i les competències professionals per desenvolupar aquestes funcions dels directius públics. En breu rebreu des de l'escola doncs, la informació de que publiquem aquest diccionari, que per nosaltres serà la base doncs, de la construcció del pla de desenvolupament d'aquesta direcció pública professional. Doncs us engresco que també a que ho consulteu així que ho publiquem i penso que serà un treball que ens serà molt, molt útil a tots plegats. Tenim a la informàtica aquí, que a veure si ens salva. De totes maneres, Pilar, podries començar. Si no tenim la presentació, podeu anar fent una mica o, esclar, és molt il·lustradora de la... Més que rep el temps, perquè si... Sí, no, tinc un altre tema per fer autopropaganda de l'escola, que també ja s'han publicat les bases, parlant d'innovació i de bones pràctiques, les bases dels Premis Alfons Ortuño, i properament ja publicarem la convocatòria perquè presenteu les diferents experiències innovadores o de bones pràctiques en les diferents administracions públiques. Premiem tant projectes de la Generalitat com de l'administració local i del sector públic. Suposo que a mitjans del mes que ve s'obrirà, ja sortirà la convocatòria i hi ha un termini de 2 mesos per presentar les sol·licituds. Premis Alfons Ortuño, que els premis s'atorgaran a mitjans de novembre d'aquest mateix any. A veure, un altre. Ja està, ara? Vinga, ens falta molt poquet, disculpeu. Doncs presento la Pilar. El treball de la Pilar és fruit, com us deia, de les subvencions als treballs de recerca de l'any 2015. Durant l'any 2016 es va estar fent tota aquesta recerca i la finalització del treball ha sigut a finals 2016-2017, principis del 17, i avui us el presentem. Ens agrada presentar els treballs de recerca no com coses aïllades, sinó dintre del conjunt. Per això hem organitzat aquesta jornada dintre del conjunt del SIDA, del que fem a l'administració, no com una recerca que s'ha fet i no té cap més sentit, sinó que busquem aquest impacte que tingui en el que estem fent i en el que treballem. Pilar us detallarà tota la metodologia i els resultats obtinguts que pensem que pot tenir una continuïtat de treball, no? I en aquesta línia també hi estàs treballant, ho sabem,
i vam fer una jornada aquí a l'escola, no? Dintre del Sant Pit, que li vam dir, amb la Universitat de Leeds, que va ser molt interessant, i vam treballar amb la Direcció General de Modernització i vam participar i vam fer doncs, aquest espai de cocreació entre acadèmia i administració pública doncs, per trobar aquests elements comuns de treball. No? Vull dir que és una recerca en la que l'escola també hi ha participat. Sense més, la Pilar és pedagoga de la Universitat Autònoma i ve amb la Carla Quesada, és que sempre em surt clara, amb la Carla Quesada, que ha col·laborat amb ella en aquesta recerca. Sense més, pots fer una introducció i jo crec que ja està bastant a punt. Moltes gràcies, Eulàlia. Bon dia a tothom i benvinguts. És un plaer veure la sala amb tantes persones i sobretot tenir un espai per compartir la nostra recerca, ja que aquests moments són un dels moments més macos pels investigadors, el tenir un espai on presentar el que s'ha fet i compartir amb els professionals aquests resultats, poder discutir, poder analitzar, poder anar més enllà. Això no es dona sovint, a vegades fem recerca que queda doncs, amb un informe en el despatx o com a molt en una publicació científica, que es llegeix poc, com a mínim els professionals no llegeixen i és lògic. Per tant, quan tenim un espai així és d'agrair, per nosaltres és un moment molt especial. Bé, vull començar presentant una miqueta el nostre equip. De fet, la Carla està aquí amb mi perquè en aquest projecte som dos IPs, dos investigadores principals, i el projecte l'hem realitzat un equip gran de persones, integrat per dues institucions. El grup EFI de la Universitat Autònoma, que és el grup que dirigeixo, on treballem temes d'eficàcia de la formació i de recursos humans, i un grup de recerca de la Universitat de Leeds, que són experts en emprenedoria i que han obtingut diversos premis europeus. De fet, és l'equip líder a nivell europeu en temes d'emprenedoria. Per tant, això li dona força al projecte, ja que per sort hem pogut col·laborar amb els millors experts a nivell europeu en aquest tema. I bé, us comento una mica, em sembla que encara no està. Estem intentant que surti a la pantalla. En aquesta presentació ens volem centrar sobretot en el que seria resultats, el que serien propostes de millora, i el que farem serà distribuir-ho en dos blocs. Farem un primer bloc que el presentarà la meva companya, situant els objectius de la recerca, una miqueta al marc conceptual i els elements metodològics, que és interessant que els veieu, perquè hem pogut crear un model de factors que analitzen la competència intraemprenedora dels empleats públics. I llavors farem un segon bloc, el presentaré jo, amb resultats tant quantitatius com qualitatius i propostes de millora, bueno, conclusions i propostes de millora al respecte. I la idea és poder tenir un espai a l'acabar i al llarg del matí per poder discutir aquests resultats. Com sempre, bé, són resultats fruit de la recerca. Com comentava l'Eulàlia, també es va fer una sessió de treball presencial amb professionals de l'administració pública, on vam estar ja analitzant els resultats preliminars. Per tant, les conclusions i les propostes ja inclouen aquesta sessió de treball que es va fer, però bé, és interessant poder-ho compartir amb tots vosaltres i poder anar més enllà. I sobretot amb la idea d'identificar millores i estratègies que podem realment aplicar. La recerca hauria de servir per això, per transformar la realitat i per millorar-la. I això és una tasca de tots, hem de fer entre tots. Per tant, l'espai més interessant serà aquest espai de discussió que podem tenir i no tant la presentació, que de fet l'informe estarà penjat a la web de l'escola i el podreu consultar en detall en breu. I em sembla que no funciona, llavors... És que no, tenim un problema que no detecta el canó, l'ordinador. Disculpeu, però com podeu veure, la pantalla estava baixada, aquest dematí ho hem comprovat i ens ha funcionat perfectament. Vull dir que no ha sigut una cosa... Vull dir que s'ha penjat l'ordinador i no sabem per què. Estem canviant els endolls. Jo em sap greu, Pilar, però si podeu anar avançant. Anem avançant. Sí, vale, i després, si convé, si ho rescatem, doncs vale. les posem. Bé, d'acord, doncs ho comparteixo. I ho tenim també en el mòbil. Bé, ho farem sense presentació, no serà tan dinàmic, però clar, al ser una recerca tenim taules, tenim gràfics, que és molt més visual. Si us hem d'explicar una taula
per exemple, amb edats, doncs podem estar, si ho volem fer, podem estar 10 minuts, i clar, no és el cas, no? Però bueno, intentarem, ens adaptem. Sí, sí, ens adaptem. Doncs endavant, sí. Carla, com vulguis. Bé, tot un repte, eh? Intentaré fer el millor que pugui. Com bé deia la Pilar, aquest projecte va sortir de dues institucions, des de l'Autònoma i des de l'ITS, i la idea era anar una mica més enllà, no? S'està parlant molt d'emprenedoria, sobretot aquí com a país estem intentant utilitzar l'emprenedoria per solventar tots els problemes d'inserció al mercat laboral, i bé, ens vam plantejar que també l'administració pública no té problemes d'inserció al mercat laboral, però sí que té problemes d'estancament com a institució, no? És molt més rígida per processos d'innovació, i els treballadors també han de tenir aquesta oportunitat de poder innovar el seu lloc de treball. No només pel ser treballador públic, estàs encaixonat en aquest aspecte de has d'estar davant d'un ordinador i fer aquesta tasca i ja. No? Llavors, des de l'ITS i amb l'Autònoma, doncs vam pensar, bé, què està passant a l'administració pública? No? La intraprenedoria, que és un terme potser que sona així una mica estrany a nivell espanyol-català, si el traduïm, però sí que a nivell anglosaxó s'està utilitzant molt. Llavors, bé, què està passant, no?, amb aquesta intraprenedoria? Realment existeix? Tenim les competències per poder dur a terme aquesta intraprenedoria, o hem de fer algun canvi a l'administració pública perquè això passi? No? La intraprenedoria no és només exclusiva del sector públic, sinó que també és exclusiva del sector privat, també no exclusiva, és també del sector privat. Llavors, en aquest aspecte, volíem veure una mica què està passant i com ajudar en aquest sector. Llavors, l'objectiu principal va ser estudiar l'iniciativa emprenedora per tal d'establir o veure si podia ser una estratègia per desenvolupar el treballador públic a l'administració pública i millorar també l'administració. I llavors ens vam plantejar quatre objectius més específics. Un primer, que era descriure la situació que està passant, com entén l'administració pública la intraprenedoria dels seus treballadors o de la seva institució, i quins recursos està posant a disposició, o si més no diu que posa a disposició o què estan utilitzant els treballadors. Llavors, per fer això, el que vam fer bàsicament va ser entrevistar agents claus, a part de revisar la literatura, que això sempre ho fem i és un punt de partida, i també amb el bagatge que teníem, vam entrevistar agents claus de l'administració pública, tant de Yorkshire, que és la zona, comunitat autònoma, regió que engloba l'ITS, i Catalunya. Llavors, vam fer aquestes entrevistes amb directors de recursos humans de dos departaments de cada país, per la regió, parlem millor, de moment. Llavors, dos administracions, dos departaments de cada regió, i això, parlant amb el director de recursos humans i el cap d'aquest servei. Llavors, amb aquestes entrevistes el que volíem veure era bàsicament això, no? Què entenien per intraprenedoria a l'administració pública i quins tipus d'esforços estaven fent. Després la Pilar parlarà una mica dels resultats. Un segon objectiu era, d'acord, això és el que entén l'administració pública en tots els països, veurem que hi havia diferències, però què està passant a nivell de treballador? Quines competències té el treballador a nivell d'intraprenedoria? No? Pot ser intraprenedor? És capaç de ser-ho? I fins a quin punt l'administració proveeix de suport per aquest desenvolupament? Llavors, el que vam fer va ser desenvolupar un qüestionari. La idea del qüestionari per l'investigador és quan més llarg millor, perquè ja que hi podem, avaluem tot el que puguem. Però des de la part, no? Des de la part més pràctica, quan tu planteses un qüestionari de 20 minuts, la gent no tendeix a respondre'l. Llavors vam haver de seleccionar molt bé els factors. No? Llavors, després d'una extensa literatura, vam veure que bàsicament els models d'emprenedoria, intraprenedoria que s'estaven utilitzant, eren del sector privat aplicats al sector públic. Per tant, la literatura s'havia fomentat en què s'estava passant al sector privat. Ja de cara als 90 sí que es comencen a fer una miqueta més models específics per a l'administració pública, però molt pocs. I veiem que cada país fa els seus, amb els factors que més o menys li encaixen, i molt més qualitatiu que no pas quantitatiu. Llavors, bueno, com volíem veure ben bé una imatge, un estat de l'art de què està passant, volíem fer un qüestionari, llavors vam decidir utilitzar 6 factors. Els 6 factors, per no equivocar-me, eren, primer de tot, gestió de riscos i de reptes que ens trobem en allò de treball, perquè, com bé sabeu, un emprenedor o intraprenedor ha de saber lidiar, no? I ha de poder acceptar aquests riscos i risk-taking, que li diuen, no? Llavors, ha de ser capaç de fer això. Un altre factor és entorn de treball estimulant o col·laboratiu, fins a quin punt el entorn de treball t'està ajudant a aquesta intraprenedoria. Un tercer, reconèixer oportunitats. Com sabeu, un emprenedor ha de ser capaç de veure oportunitats, de reconèixer-les i poder intervenir i presentar aquesta innovació. Un quart era visió estratègica, fins a quin punt està alineada la nostra visió com a treballador amb la visió de la institució, perquè no deixa de ser que la innovació la fem dins d'un marc organitzatiu, llavors hem de ser capaços d'estar alineats.
un altre de proactivitat, d'aprendre la iniciativa, de ser valents, i un últim de suport de l'administració. Aquest sí que el vam fer una mica més llarg comparat amb els altres factors, però que volíem veure fins a quin punt l'organització presentava estructures ja a nivell de personal, ja a nivell de material, perquè el treballador pogués realment portar a terme, no? I fins a quin punt el treballador tenia aquesta impressió, no? De poder comptar amb l'administració. Llavors vam aplicar aquests qüestionaris en aquests dos departaments de cada país, els vam intentar agafar que fossin similars de competències, d'acord? Per no potser agafar un de salut i un altre de treball que realment fossin feines molt diferents. Vam intentar que fossin relativament equivalents. Un tercer llavors objectiu partint d'això va ser intentar plantejar recursos i estratègies per tal de millorar aquesta intraprenedoria en el sector de l'administració pública. I un últim era potenciar aquest desenvolupament, que ho vam fer, ho vam intentar fer amb el Sàmpit, com va dir l'Eulàlia i la Pilar, perquè bàsicament és una metodologia que s'està utilitzant molt a nivell anglosaxó per tal d'involucrar agents de la part més pràctica i de la part més pública. Llavors és com una espècie de grups de discussió molt més elaborats, però no en què una persona fa una pregunta i l'altra respon, sinó entre que tots treballem un material i l'elaborem conjuntament. Sí? La idea és que la gent que està implicada com en un principi un rol passiu tingui un rol actiu en aquesta decisió, no? I es prioritzin accions que es volen fer. Llavors per això vam establir aquesta metodologia que creiem que era la més idònia i vam fer una sessió aquí el juliol passat, amb tot el calor que això comporta, però la gent de l'IT estava encantada com van venir cap aquí amb aquest canvi de temps. I bé, aquí us deixo la Pilar, que ja us presentarà una mica resultats. Molt bé, doncs us presento els resultats una mica. A veure, ho estic fent des del mòbil perquè les són dades i de memòria no me les sé. Llavors, bueno, si realment podem accedir a l'ordinador, ja intentaré fer una passació ràpida de les diapositives perquè ho pugueu veure. Bé, en primer lloc, us dono una informació sobre la mostra, la composició de la mostra. Ja, com la Carla explicava, vam treballar en quatre departaments diferents, quatre serveis diferents, dos catalans i dos anglesos. I la composició d'aquests departaments era força equilibrada, en percentatges diferents, però força equilibrada. En relació a l'edat de la mostra i el gènere, tenim una distribució per gènere superior de dones que d'homes, un 30% d'homes i un 69% d'homes. De dones, si ho estic dient al revés, perdoneu. En relació a l'edat, la mitjana d'edat era de 47 anys, amb una desviació típica, i vam treballar amb un rang d'edat ampli, de 20 a 63 anys. Això ens indica una cosa que ja sabem, que és com està, bueno, en aquest cas és aquesta mostra, però ens indica el que ja sabem i que es veu a la sala, que el nivell d'edat dels treballadors públics és elevat, perquè clar, no es creen places. No, i clar, comento això no com una curiositat demogràfica, sinó perquè afecta directament el tema que estem treballant. Normalment associem, i és més habitual associar actitud intraemprenedora i innovadora amb perfils més joves. Clar, si tenim una administració pública que es va envellint, això costa més. Simplement fer referència a això, res més. També vam recollir dades en relació al perfil de les persones que responien al qüestionari, i aquí tenim un 7% de directors, un 28% de comandaments intermitjos, un 31% de tècnics i un 34% de treballadors qualificats. Treballadors no qualificats no van respondre pràcticament. Per tant, aquesta seria una miqueta la composició de la mostra. I bé, ja podríem entrar en el que serien resultats sobre els factors que em deixo. Ah, sí, hi ha un element important, gràcies, Carla. Hi ha un element important en relació a una pregunta que vam fer, a una variable que vam contemplar, que està vinculada a si les persones han participat en processos d'innovació o de canvi a l'organització. I un 51% de la mostra havia participat en processos d'innovació i de canvi organitzatiu. Això és molt important perquè ho vam utilitzar com a variable dependent per poder analitzar els factors, és a dir, per veure, i veurem després els resultats, si les persones que han participat en programes d'innovació tenen més competències i més actituds innovadores o emprenedores que no les persones que mai han participat en un procés d'innovació.
Llavors, entrant ja en el que serien els factors, o bueno, entrant en la diagnosi de competències del conjunt de treballadors, veiem que del conjunt de competències que vam preguntar, com indicava la Carla, el que vam fer va ser analitzar-ho per factors. És a dir, hi havia, era un qüestionari amb 40, i pico, 40 preguntes llargues i aquestes, amb una anàlisi estadística, es van agrupar per factors. Per tant, jo us presentaré resultats de factors, que serien com grans competències i grans blocs en què ho podem agrupar. D'aquests factors, el factor que donava un resultat més elevat és el factor de gestió de reptes i riscos. Per tant, això ens està indicant, vam aplicar una escala de 1 a 5, la puntuació és de 4,12, ens està indicant que els treballadors públics tenen aquesta competència, és a dir, afronten positivament o gestionen positivament reptes i riscos. És un element propi. Per tant, aquí ja podem fer una lectura competencial interessant. Per contra, el factor que donava més baix és el suport de l'administració, amb una puntuació de 3,12. Això també descriu una miqueta la situació. Per tant, podem dir que l'empleat públic té una competència per gestionar riscos i té poc suport per part de l'administració. Podem anar més a fons, analitzar, bueno, ja n'hi ha més dades, però aquesta seria la primera informació rellevant. Vam analitzar altres factors que tenen tots una puntuació elevada, entre elevada i intermitja. El següent amb puntuació més elevada és l'entorn de treball, ja ho tenim aquí, fantàstic. És, com podeu veure, ara estic explicant aquest d'aquí, que és aquest d'aquí, que té una puntuació també quasi bé de 4, amb 3,9. I és el factor d'entorn de treball estimulant. A continuació tenim el factor de reconèixer oportunitats, que també és una competència important, amb 3,87. El factor de visió estratègica, 3,75. I, com comentava abans, el factor més baix seria el suport per part de l'administració. Aquestes són dades globals de la mostra en conjunt, és a dir, Catalunya i Leeds o Yorkshire, tot junt. Analitzant les dades de manera separada i buscant diferències significatives, veiem que Catalunya puntua més baix en els dos factors que teniu indicat amb aquesta fletxeta, que són a l'entorn de treball estimulant, és més baix a Catalunya que a Yorkshire, i també el factor de visió estratègica. Per tant, aquest seria una miqueta la situació de les competències agrupades que vam analitzar. Com teniu aquí indicat, ho comentava també abans, la meitat de la mostra ha participat en projectes d'innovació i això ens permet veure diferències com aquestes que tenim aquí. El que vam fer a partir d'aquest anàlisi global del total de la mostra de les dues regions va ser buscar diferències significatives en base a diversos elements. Aquí, bueno, a l'informe teniu molta més informació amb aquells elements que no van donar diferència i amb el seu anàlisi. Aquí hem optat per presentar-vos els dos més importants que sí que donen diferències significatives. El primer és el fet d'estar involucrat en projectes innovadors i en processos de canvi. I veiem una miqueta que les persones que han participat en un procés de canvi tenen més recursos per gestionar, és a dir, puntuen més alt en aquests factors, tenen més recursos per gestionar reptes i riscos, tenen una visió estratègica més alta, reconeixen que el seu entorn laboral és més estimulant, són més proactius i, a més, valoren que tenen més suport de l'administració. Possiblement tenen aquesta valoració perquè ells ho han rebut al participar en un procés d'innovació, però donen una puntuació més elevada. Això ens dona pistes per poder anar més a fons i valorar, o sigui, si un dels punts febles és el suport que està donant l'administració, es podria analitzar, potser amb una altra metodologia més qualitativa, on va aquest suport. Si potser el suport està destinat més a projectes d'innovació, perquè hi ha recursos, perquè hi ha tant recursos econòmics com humans, i en canvi la resta del personal queda sense suport per innovar, per tant no pot haver innovació individual, o si no és així, és a dir, és com una alerta que ens està donant pistes per poder analitzar i anar més enllà, amb la idea de millorar aquest factor tan important que és el suport de l'administració. Clarament, si no hi ha suport, és molt difícil poder tenir equips emprenedores i innovar. Sí, tant i tant.
En aquest llistat que comenta la Pilar dels treballadors que estaven involucrats en processos de canvi i innovació, falta un dels factors que havíem avaluat, que és el de reconèixer oportunitats. Això hauríem de fer potser una part més qualitativa posterior per veure fins a quin punt ens indica alguna cosa o no, però podríem apuntar que no hi ha diferències en haver participat en projectes d'innovació i canvi en la competència de reconèixer oportunitats. Una competència molt bàsica en un emprenedor, sigui fora dins d'una empresa, perquè és el primer punt de partida per engegar una empresa. Empresa em refereixo no només a un negoci, sinó un projecte. I en aquest cas no n'hi ha de diferències. Per tant, podríem entendre que potser és una altra persona qui s'encarrega de reconèixer aquesta oportunitat a l'administració pública o en una empresa, però sí que les altres competències, el fet de portar-les a terme sí que és important, no? Sí que hi ha diferències. Per tant, és una cosa que hauríem d'explorar. Molt bé. Doncs bé, vam analitzar també si hi havia diferències en aquestes competències en base al perfil o a la posició laboral de les persones que formaven la mostra. I sí que vam detectar diferències entre el personal tècnic, sobretot en comparació amb els comandaments intermitjos i amb els treballadors qualificats. Per tant, veiem que el perfil tècnic té menys estratègies, en realitat tindria un element competencial més baix amb el conjunt de competències que hem identificat amb els factors. Per tant, menys estratègies per gestionar riscos i reptes, menor visió estratègica, un entorn de treball menys estimulant i més dificultat per reconèixer oportunitats. Per tant, podem dir que el col·lectiu de comandaments intermitjos i treballadors qualificats tenen un perfil competencial en relació a aquestes competències més elevat que no els tècnics. I si vols pots explicar el tema dels directors, que també donava... Sí, bé, en aquest cas el que està entre parèntesi de ICA director significa que en aquest cas, en aquests dos factors, també hi ha diferències entre el perfil competencial dels tècnics i el director, sobretot en visió estratègica i entorn a treball menys estimulant. Per tant, no és només comparat amb el comandament intermitjo i treballadors qualificats, sinó també amb els directors. De manera que podem dir que el director té una visió estratègica major i un entorn de treball més estimulant, cosa que seria lògica, que no el tècnic, però bueno, com a mínim tenim aquí la dada que ens ho demostra. Si no aparegués aquesta diferència, sí que s'hauria d'anar més a fons i veure què està passant, perquè en un principi són factors que d'entrada, per sentit comú, han de puntuar més alt amb un col·lectiu professional que amb un altre. Però llavors, és interessant veure que tant el suport de l'administració com la proactivitat no hi ha diferència segons càrrec. Per tant, tothom percep el mateix nivell de suport de l'administració i pensa que té el mateix tipus de proactivitat. Clar, aquestes dades, si des de l'administració s'està fent un treball per competències, estaria interessant utilitzar-les com a referent. Clar, si jo estic elaborant un perfil competencial o avaluant el perfil competencial dels directors i ja sé això amb aquest col·lectiu, bé, potser és que hi ha una mancança competencial o potser és que no tenen l'oportunitat de desenvolupar aquesta competència, i el mateix per la resta de col·lectius. Clar, aquí ho vam fer des de la mirada de la intraemprenedoria, però té, clar, un rerefons competencial molt fort, amb molta importància. Per tant, jo us animo a que, bueno, a partir d'aquí aneu avançant i es veu una miqueta què està passant. Però clar, hi ha coses que sobten una miqueta, sobretot el que dèiem en relació a aquest caràcter més proactiu i a poder identificar oportunitats. En un principi, un director ho hauria de fer, o sigui, forma part de les seves funcions. Per tant, sobta que no hi hagi diferències. I bé, vam fer també, com comentava abans la Carla, quan es parlava de la metodologia, vam fer també tot un treball qualitatiu per identificar reptes, situacions, oportunitats en els dos contextos en relació a les competències emprenedores. I bueno, apareixen situacions interessants tant per fer l'anàlisi des de Catalunya com per fer la comparativa amb Yorkshire. D'entrada podem veure que apareixen algunes barreres importants, com són, per exemple, el tema de tenir un excessiu treball burocràtic. A Catalunya es dona aquesta situació, totes les persones entrevistades ens ho manifesten, i a més manifesten que això és una rigidesa estructural, o està ubicat en aquesta categoria, és una barrera de l'estructura per poder innovar i per poder emprendre processos emprenedors. A Yorkshire també apareix un element similar, però més vinculat al que ells anomenen
haver de demanar molts permisos i fer molts tràmits quan un vol iniciar un procés d'innovació. Que això, clar, pot suposar un pal a les rodes, desmotivar, avorrir i al final fer abandonar el procés. Per tant, són elements similars, però sí que l'ITS està més vinculat amb el que seria el demanar permisos. Veiem també que en relació a l'activitat laboral i amb barreres, en el cas de Catalunya es manifesta doncs, una excessiva feina reproductiva, molt centrada en treure el dia a dia i la gestió, la pura gestió, que no deixa gaire temps doncs, per poder pensar, per reflexionar i per innovar. I això es plantejava no tan vinculat a la feina reproductiva, però sí que a Yorkshire es plantejava que hi ha una manca de temps per poder reflexionar i per poder pensar. Per tant, hi ha elements en comú. En relació als factors personals, sí que apareixia molta força el tema de, o el fenomen de burnout o d'estar cremat a la feina, bueno, de tenir un desgast emocional a la feina, en el cas de Catalunya, i que té lògica, si la feina és reproductiva i poc creativa, doncs bueno, és un fenomen que pot passar. També normalment va sumat a un poc reconeixement, encara que no ha aparegut aquí. Però sí que es manifestava doncs, aquest fenomen de burnout, i a Leeds, a la província de Leeds, no apareixia tant, sinó apareixia més la por a emprendre un risc i que surti malament, i també el no sentir-se capaç de dur a terme aquest canvi. Era més aquest tipus d'elements personals vinculats a la inseguretat. També vam obtenir estratègies per promoure la intraemprenedoria, i això ens dona peu a plantejar després propostes juntament amb el resultat del procés quantitatiu i de la sessió de Sàmpit que es va fer. Dins del que seria, hem organitzat aquestes estratègies també per blocs, que són els blocs que preguntàvem. Hi havia tot un bloc vinculat al sistema de reclutament, sobretot pensant en que un element important per poder introduir processos de canvi d'innovació és el perfil de les persones que jo selecciono i incorporo a l'administració. Si jo puc filtrar competències o potenciar unes competències determinades amb la selecció, tinc més garanties que aquestes persones siguin agents de canvi que si tinc un procés selectiu estàndard que no ha canviat des de fa molt de temps o bueno, molt vinculat a un procés bueno, propi del que seria l'estàndard administratiu. I aquest element apareixia amb força. De fet, es demanava que una estratègia per millorar la situació seria introduir estratègies de selecció, processos de selecció que tinguin en compte competències, i això apareixia tant a Catalunya com també a Yorkshire. Allà apareixia més vinculat a poder descriure el lloc de treball en base a competències intraemprenedores i fer la selecció a partir d'aquí. O sigui, utilitzar-ho no només com un element de selecció, sinó també com un element de desenvolupament professional en el propi lloc de treball. Perdona, Vila. Sí. I de promoció també. Quan una de les directores de recursos humans presentava aquest tema, ella deia, és que ara jo em plantejo, no? El següent repte és contractar nous treballadors. I clar, una persona que surt de la universitat o dels seus estudis no es planteja l'administració pública com el seu lloc target d'anar a buscar treball, no? Llavors, com promoc jo, com he de fer de difusió de l'administració pública, del lloc de treball que vull reclutar algú, amb visió dels millennials, no? D'aquests que surten de la universitat amb certes necessitats, amb un tipus de competències totalment diferents o molt diferents, i amb un treball que en teoria o per tradició és rutinari. No? Llavors, clar, plantejava aquesta necessitat de potser fer un clau de competència intraprenedora. Bé, un altre element com a estratègies que apareixies està vinculat a l'estructura organitzativa, i clar, això era com a contrast o per compensar l'estructura rígida que té la pròpia administració per naturalesa. Per tant, aquí es plantejava des de Catalunya fer una organització més transversal amb mecanismes de rotació interna, elements més flexibles com creació d'equips multidisciplinars. De fet, hi ha estratègies en aquest sentit que s'estan aplicant a l'àmbit privat i que funcionen molt bé, i ara estic pensant en concret en la rotació interna. Quan no hi ha possibilitat de promoció, i això afecta a que el context laboral sigui menys motivant per a les persones, perquè estan en un lloc de treball i saben que, no, a no ser que facin alguna cosa molt greu, no es mouran d'allà mai a la vida, el que es fa a l'àmbit privat és crear mecanismes de rotació, de manera que en el mateix nivell jeràrquic jo puc rotar de llocs i canviar de departament. Són estratègies que no suposen
una inversió econòmica, simplement suposa la voluntat de fer-ho i bueno, i una supervisió i un control. O sigui, són estratègies de recursos humans cost zero que ajuden en aquest sentit, a tenir sang nova, ments noves que vegin els problemes d'una manera diferent o que vegin oportunitats d'una forma diferent. Per tant, es plantejava no aquesta estratègia en concret, però sí aquesta idea de rotar internament. Són elements que en algun cas s'està fent a l'administració pública, però que es podria també ampliar. I per part de Yorkshire es plantejava, bueno, tenir una estructura organitzativa que generi canvis a partir de les pròpies competències intraemprenedores, que pugui generar canvis en l'estructura, que pugui generar propostes de canvi a nivell estructural. Es parlava també d'elements de la pròpia cultura, i a Catalunya destacava aquí com, o sigui, no apareixia abans a la part quantitativa, però sí que apareixia ara a la part qualitativa, i és intentar premiar, bueno, intentar evitar la part negativa del fracàs. Per tant, quan un procés d'innovació no funciona, utilitzar-ho com un element de millora i d'aprenentatge i no com un, bueno, com un càstig o com una penalització, com una sanció. Ens apareixia per part de les dades de Yorkshire a la part quantitativa, això apareixia de manera més marcada, i aquí ho veiem, no ens apareixia abans com una barrera, perdó, i aquí ens apareix com una proposta de millora. Per tant, són elements que estan allà, en els dos contextos. I bé, tenim un altre bloc interessant, també vinculat al que seria recursos humans, i aquí bé, el que es plantejava des de Catalunya és buscar mecanismes per renovar els treballadors elaborant un perfil més intraemprenedor, per tant, fer una gestió per competències, no únicament a la selecció, sinó també el que seria desenvolupament i buscar canals de promoció. És una eina que l'administració ja té, que va crear fa molts anys, bueno, ha anat revisant, però bueno, potser val la pena explotar-la encara més i vincular-la amb el que seria la innovació i el canvi. I bé, i per part de la comunitat anglesa es plantejava introduir mecanismes per desenvolupar internament la participació i per ajudar les persones a créixer, sempre basat en el que serien competències intraemprenedores. A partir d'aquí, bé, podem establir un seguit de conclusions i algunes propostes. D'entrada veiem que amb la revisió del marc teòric que s'ha fet, hi ha una relació positiva, o sigui, hi ha arguments teòrics per defensar les propostes que puguem elaborar entre tots. I l'argument teòric de més pes és que hi ha una relació positiva entre intraemprenedoria i millora del rendiment. Per tant, quan una organització, sigui pública o privada, té mecanismes d'emprenedoria interna, sempre millora el rendiment dels treballadors a nivell individual i a nivell grupal. Per tant, aquest és un argument amb força. Això està basat en la literatura, però també, bueno, es podria fer. En aquest estudi no hem fet la relació amb la millora del rendiment, però es podria fer, però l'impacte que té un procés de desenvolupament de competències emprenedores. Podem fer, per exemple, un procés formatiu i després a partir d'aquí mesurar quin impacte té el rendiment, que seria una forma d'avaluar l'impacte de la formació. I possiblement el resultat seria positiu, com a mínim la teoria i altres estudis empírics ens diuen que això té un impacte positiu. Un altre element important que apareix en l'estudi és tot el tema de la gestió per competències. O sigui, és important fer un diagnòstic competencial dels treballadors, però també és important tenir un sistema de gestió per competències que ho lligui amb els processos d'innovació i de canvi. Per tant, si jo tinc un model de gestió per competències, evidentment actualitzat, sòlid, que funcioni, ho puc utilitzar per moltes coses. De fet, és una eina clau en la gestió de recursos humans. Ho puc utilitzar per seleccionar en primer lloc i per tant identificar ja les competències o els perfils amb determinades competències emprenedores i per tant amb un talent determinat. Puc inclús promocionar aquests llocs de treball, és a dir, abans de la selecció, com comentava abans la Carla en relació a aquest exemple que ens donava una directora de recursos humans. Podria anar inclús a les facultats o inclús als centres de secundària postobligatòria, és per tant als cicles formatius de grau superior, a explicar quines són les competències emprenedores que es treballen a l'administració pública per captar talent, perquè en vingui gent jove. Ara, per desgràcia, i bé, això us ho dic pel que es comenta a les meves classes, a la facultat, quan un jove es planteja l'administració pública com un espai de treball, s'ho planteja únicament perquè és una feina per tota la vida.
una feina tranquil·la, sense risc, i per tant veu l'oposició com una via d'entrada i tranquil·litat per tota la vida, avorriment segurament, però tranquil·litat. En cap moment es planteja una feina motivant, estimulant, on puc créixer, en cap moment. Per tant, això potser, si volem captar talent, això és un canvi que hem de fer. I si tinc un model de gestió per competències i tinc aquestes competències identificades, puc tenir mecanismes tant de difusió com de selecció molt ben elaborats. I anar, bueno, plantejar-me un perfil concret, vull, no sé, un informàtic amb habilitat comunicativa, amb capacitat per gestionar riscos i amb proacció. I el tinc identificat i vaig i el busco. Vaig a un cicle formatiu de grau superior i l'agafo. Per tant, són mecanismes que podria elaborar. Clar, això llavors topa amb, bueno, amb el sistema públic i amb els sistemes que té d'oposició, de selecció. Bueno, jo intento provocar per estimular i, bueno, per plantejar alternatives també. Tot el que tenim es pot canviar, és només qüestió de voluntat. Costarà, però és, bueno, és començar. Per tant, el tema de gestió per competències és un element clau. Bé, una altra conclusió de l'estudi és vinculat als dos contextos que tenim. Vam identificar dos contextos perquè volíem també comparar, si no hauríem fet l'estudi només a Catalunya. I bé, les notícies són bones. En realitat, Yorkshire té un nivell una miqueta més elevat que Catalunya, però tampoc, o sigui, hem vist diferències significatives en dues competències. Sí que té més tradició en processos d'emprenedoria dins de l'administració pública, però no hi ha tanta diferència en les avaluacions fetes. Per tant, podem aprendre de la seva experiència sense sentir-nos tampoc que ens falta molt per arribar a la situació on ells estan. Més aviat jo diria que estem en situació on podem col·laborar i buscar estratègies conjuntes de creixement. Sí. No, val la pena manifestar, abans no ho hem explicat, potser perquè vam escollir Yorkshire, a part que la Universitat de Leeds doncs, és top en aquest tipus d'estudis, sinó bàsicament a Anglaterra, no sé si teniu dades al cap o no, ser autònom a Anglaterra costa molt poc, 30 lliures a l'any. No? Llavors és molt més fàcil ser emprenedor en un context en el que a nivell econòmic també t'ho permet, però a més, des de la primària s'estan engegant, des de fa ja molts anys, processos d'emprenedoria o de fomentació d'aquestes competències emprenedores. No? Llavors, clar, context anglès, en altres estudis en els que he participat, un nen de 12 anys ja plantejava i diu, no, jo en aquell any vaig pensar, ostres, per què he de comprar un ordinador per 700 lliures si per 200 me'l puc muntar? I a més vaig pensar, ostres, doncs mira, li venc als meus amics. I em vaig fer una pasta. Clar, això aquí passa poc. I allà és algú bastant comú. No? Llavors, volíem també comparar amb perspectiva Anglaterra perquè a nivell emprenedor, fora de lo que és intraprenedoria, són punters i tenen molta més tradició. Vam pensar, doncs, si a nivell d'emprenedoria són tan potents i tenen tantes capacitats, potser en l'administració pública passa el mateix. I hem vist que no tant. Llavors, per sort no estem tan malament, eh? No està tan mal. Bé, en relació a això es podria fer una anàlisi més profund, perquè si en realitat hi ha diferències contextuals a les dues societats i no n'hi ha a l'administració pública, bé, ens està indicant una miqueta la influència que té el propi cos de l'administració pública en el talent de les persones. O sigui, que ens està parlant de la gran barrera que tenim. Bé, dona per fer diverses interpretacions i diverses anàlisis i continuar estudiant, evidentment. I bé, el que teniu indicat aquí en taronja serien les estratègies clau identificades en els dos contextos que ens poden ajudar a avançar. D'entrada, el buscar mecanismes de participació en la presa de decisions. L'Albert Castellanos abans ja parlava d'això, en referència a la societat, a buscar mecanismes que ens ajudin a prendre decisions i a tenir contacte amb la societat, però també mecanismes interns. Ell ho esmentava donant-li menys èmfasi i sí que és un element important també, o sigui, crear canals dins de la pròpia administració que ens ajudin a prendre decisions de manera conjunta. Un altre element molt important, a vegades pot semblar obvi, però emergeix en els dos contextos, és el reconeixement per part dels CAPs. A vegades, o bé, sovint, no donem tot el reconeixement que podem donar. I això és un element de suport que ajuda les persones a tenir iniciativa, a avançar, a generar canvis, a bueno, atrevir-se a fer les coses diferents. Per tant, aquest és un element que costa poc, és introduir un canvi cultural en les pròpies competències directives. I bé, una altra estratègia també fàcil i econòmica és buscar el treball o crear comissions de millora i intentar canalitzar la millora a través d'aquestes comissions, comissions multidisciplinars
que són aquelles que funcionen millor i que tenen més espais de creació i d'estímul per a les persones. A més de que això ja és un propi un reconeixement en si mateix i un espai de satisfacció personal. I també hem vist barreres comunes, que són una miqueta les que hem comentat. Hi ha una rigidesa estructural, hi ha una feina reproductiva excessiva en els dos contextos, encara que no es manifestava amb aquestes paraules, però sí que són elements que estan presents. Hi ha situacions de burnout i també hi ha una por al fracàs, encara que en un lloc apareixia com a barrera, en un altre apareixia com a proposta de millora, però aquest seria una miqueta el context comú que tenim. I bé, per últim, presentar-vos algunes propostes de millora. Tenim aquí propostes classificades per àmbits. El primer àmbit, l'àmbit individual, no insistiré, ja que l'Albert Castellanos ha incidit molt en aquest element, ha posat molt èmfasi en el rol que tenim com a persones, com a treballadors, com a empleats públics, en canviar el nostre context. Bé, doncs em centraré més en el que seria elements organitzatius, que potser bé, els gestors que hi ha a la sala els hi poden estimular potser una miqueta, o ens poden generar elements de debat. Els elements individuals és una reflexió que cadascú ha de fer, no només a la feina, sinó a la vida en general, i està molt vinculat al caràcter, i evidentment podem formar i podem estimular, però és un aspecte molt propi de cada persona. El que sí que podem discutir entre tots són els elements grupals. I bé, a nivell grupal veiem dues propostes de millora interessants que serien relativament factibles. Una és l'incidir en formació als tècnics. I això és partint dels resultats de l'estudi. Hem vist que els tècnics tenien un perfil competencial més baix en relació a la innovació. Doncs potser aquí cal incidir. Sobretot el que seria ajudar-los a identificar espais per aprofitar les oportunitats. Sí, espais per veure oportunitats de canvi i eines per poder aprofitar aquests espais. Seria una miqueta la proposta en aquesta línia. I també formació per càrrecs mitjos i superiors, vinculat sobretot al lideratge, al reconeixement del talent i a poder liderar els equips, amb una visió transformadora. Per tant, no liderar perquè facin la feina que està programada, sinó liderar perquè conjuntament puguem identificar canvis i generar-los. A nivell organitzacional, ja n'hem parlat, no insistiré, hem parlat dels processos de selecció, de vincular la gestió que fem a les competències, elements també de comunicació interna i de compensació, per tant, el que seria reconeixement de les competències que tenen les persones i dels processos d'innovació que fan, i en paral·lel, difondre les bones pràctiques. Sí que hi ha bones pràctiques a l'administració, a totes, simplement que sovint ni les coneixem. Són petites parcel·les que fa una persona, que fa un grup, i allò queda allà. Doncs bé, val la pena identificar-ho i per crear cultura emprenedora, difondre-ho i compartir-ho. Pot servir d'inspiració. D'entrada, això ja és simplement un reconeixement i una motivació per qui té aquest talent, i en segon lloc, segurament que inspirarà altres grups i pot crear sinergies. Per tant, són elements amb un cost molt reduït que ajuden a potenciar el propi talent. I bé, un altre element també a nivell organitzacional és la visió estratègica compartida. I això apareix a l'estudi, també l'Albert Castellanos ho comentava. Sovint estem fent la nostra feina sense saber a quin objectiu de l'organització es vincula, sinó que ens han dit que hem de fer això, hem de supervisar un expedient o hem de fer un procés d'inscripció i el fem. Doncs bé, és interessant transmetre aquesta visió estratègica i que sigui compartida per donar sentit a la pròpia feina. I bé, per últim, un conjunt d'estratègies a nivell sociopolític que estan molt vinculades amb el canvi cultural. Canvi cultural de la pròpia administració. I d'això també a la xerrada d'abans s'ha parlat força. Tenim una administració que està arrelada en el passat i que li costa molt canviar per adaptar-se als reptes que està plantejant la ciutat actual, integrada per noves tecnologies, per millennials, per processos socials i industrials i de producció molt diferents, que evidentment ens afecten. Per tant, bé, aquest canvi, l'administració va sempre més lenta, però tenim tots els elements per saber que hem d'anar més ràpid. Per tant, bé, us animem a avançar en aquest sentit. I bé, la idea és poder col·laborar com estem fent entre grups de recerca i administració.
no només a nivell de recerca, sinó també, com plantejava abans l'Eulàlia, implicant a persones de l'administració en els grups de recerca i al revés, i poder fer estratègies conjuntes. De fet, en el nostre grup de recerca hi havia diverses persones, com a membres de l'equip, diverses persones de l'administració catalana que van aportar tot el seu coneixement. Per tant, són fórmules que també ajuden en aquest sentit. I bé, us animo a continuar, moltes gràcies i espero que això ajudi a millorar la innovació a l'administració pública. Gràcies. Hola, hi havia previst un torn de paraula, no? De preguntes per si algú tenia una pregunta. Ens l'hem menjat una mica amb els problemes tècnics, però si hi ha alguna qüestió ràpida, doncs també estaria bé plantejar-la. La Montse, Núria. I us demanem disculpes mentre arriba el micro de nou per les falles tècniques i agrair-vos doncs, que us hagueu adaptat a aquesta competència d'adaptabilitat i flexibilitat a les situacions. L'heu clavat. Gràcies. Perdoneu, perquè potser ho heu comentat, però quins departaments, que heu dit que veu a fa els mateixos departaments de Catalunya i de... Sí, heu fet, sí. I després també quin volum de persones, amb quin volum de persones heu treballat? Sí. Quan els departaments, em sap greu, però no ho podem dir. Vam donar l'opció, sí, vam donar l'opció de si volíem que publiquéssim els noms i van dir esperem a veure la imatge i decidirem. I no s'han pronunciat a favor de donar els noms, per tant, els mantenim en secret fins a aquest punt. El que sí que et comentaré és el volum. Dels dos departaments de Catalunya, que són aquests dos primers que veieu aquí, que són el Fer Primer és Catalunya, llavors estem parlant de 38 i 65 persones les que van respondre, i en els altres dos departaments de Jorsa, 28 i 17. Llavors, com a distribució, ho podem veure aquí una mica. Sí que no eren departaments gaire grans, sí que n'hi ha un de Catalunya que era molt gran i per això d'aquí se'n va una miqueta més la proporció, però la resta eren bastant petitons. Per tant, no és un gran volum. El que volíem era això, que fossin relativament equivalents. Llavors, clar, també vam buscar... Primer vam buscar aquí perquè tenim els contactes directes i a partir d'aquí vam buscar els que s'adaptessin allà. Gràcies i enhorabona pel treball. Gràcies. Doncs si no hi ha més preguntes...